Bon dia a totes i a tots en este nou programa de la Plana Ràdio. Avui vos parlaré de l'Ho'oponopono, perquè, com sabeu, nosaltres una vegada al mes fem un cercle de sanació d'Ho'oponopono, que el que fem és practicar junts esta tècnica. No deixa de ser una forma de meditació, però en realitat és una tècnica de resolució de conflictes o de sanació. Perquè una persona que tenia interès en vindre va comentar-me que li feien una mica de temor aquestes coses, que no sabia ben bé de què anava. Mira, la Ho'oponopono simplement ens fa reflexionar, ens fa mirar cap a dins, ens diu, mira, qualsevol cosa que et passe a la teua vida és algo que hi ha dins de tu, alguna memòria que tu portes teua, dels teus ancestres, que està allí que es manifesta d'una determinada manera per a que se pugui sanar. Per tant, què tenim que fer per a resoldre una situació? Doncs el que hem de fer és borrar aquesta memòria. Ens convida a fer-nos 100% responsables de lo que ens està passant i simplement el que ens guia a fer és connectar amb la divinitat, perquè és esta part nostra més elevada. De les tres parts de la nostra ment, que tenim una ment conscient, la que pren les decisions, tenim una ment subconscient, que és la que guarda les memòries, i tenim una ment superconscient, que és la nostra part més elevada. Doncs en aquesta part més elevada és a la que ens dirigim. Per què? Perquè és la que té la visió més clara de lo que ens convé o de lo que és correcte, no? I el que fem és dirigir-nos a aquesta part nostra, dient-li divinitat, llimpia en mi, des de l'arrel i per sempre, que vol dir mon anem atrás hasta on va començar el problema, que pot ser nostre, que pot ser dels nostres avantpassats, pot vindre de molt allà, no? Des de l'arrel i per sempre, les memòries que hi ha en mi que estan provocant aquesta situació. I simplement el que fem a continuació és anar repetint el mantra de sanació de l'Ho'oponopono, que són 4 paraules, que és ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. Ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. Aquestes són les paraules sanadores i és les que es van repetint. Quan anem repetint aquestes paraules, de vegades ens venen pensaments o ens venen memòries o ens apareix una emoció. Què passa quan se mou aquesta emoció? Doncs simplement el que nosaltres fem és s'ha mogut aquesta emoció, jo dono les gràcies perquè ha aparegut una emoció i m'està dient aquí hi ha alguna cosa pendent de netejar i segueixo el mantra. Ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. Ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. Ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. I això ho repetim tot el rato que nosaltres creguéssim necessari, fins a tindre la sensació que ja hem acabat, no? Que estem més tranquils, que estem més en pau, que l'emoció ha marxat, o fins que nosaltres consideréssim. Vull dir, no importa lo rato que estéssim. Però és tan simple com això. És reconec que el que està passant és algo que hi ha en mi, que s'ha de netejar, i el que faig a través d'aquest reconeixement i de connectar amb la meva part desperta és procedir a la neteja, o més que procedir és donar permís perquè es faci aquesta neteja. Una vegada tu neteges ta memòria, les coses de fora canvien. I això ho podem practicar en qualsevol circumstància, en qualsevol situació, en qualsevol tipus de problemes. Estéssim on estéssim, és igual a casa, que al carrer, que al mig d'una conversa, que a la feina, perquè és un treball mental que nosaltres fem. Sí que està bé que a la millor si tenim un ratet lliure o que poguéssim dedicar-lo a nosaltres, poguéssim fer-ho d'una manera més centrada, no? Ens assentem, respirem, connectem amb el problema i fem el procés. Però és tan simple com això. És una eina realment molt sanadora, que dona molta pau, que dona molta tranquil·litat, que és molt fàcil de practicar i que serveix per a tot. Simplement és provar-ho. Jo, com sempre vos dic, vos animo a jugar. Jugueu, proveu. I si us serveix, doncs perfecte, ja teniu una manera de resoldre determinades situacions. Una manera tranquil·la, una manera pacífica, una manera que no implica a ningú més, una manera gratuïta, no heu d'anar a cap lloc per a fer-la. I tot el nostre entorn, a més de nosaltres, ne sortim beneficiats d'aquest treball que fem. Doncs no res, aquí deixo el programa d'avui. Com veieu, estic en un lloc molt bonic, estic a la vora de la platja,
a la ràpida, les circumstàncies avui m'han portat aquí i, bueno, he pensat, és el lloc perfecte per a fer el programa d'avui. Vinga, una abraçada i fins la setmana que ve.